estar aquí reunida per mostrar, per donar suport al moviment popular del RIF, que és el Herak Shevi, en el qual reivindiquem principalment avui la llibertat dels presos polítics, perquè són detinguts injustament perquè manifestar-se és un dret i no un delicte, com es fan creure. I més manifestant-se pacíficament, que és... No, o sigui, no s'han saltat cap llei, han sigut pacífics en tot moment, i l'estat marroquí, els responsables, la seguretat en si, han detingut els civils aleatòriament, i això no es pot fer. Llavors estem nosaltres aquí perquè principalment s'alliberin els presos polítics i també es compleixin les demandes que hem fet, no? Que entre elles es reivindica justícia social, millores culturals, polítiques i socials. El RIF s'estan demanant... com es diu? Bé, primer, aquesta lluita ha començat demanant justícia, perquè a l'octubre va morir en un camió d'escombraries un pescador triturat. Llavors, davant d'aquesta injustícia, el RIF es va mobilitzar per demanar justícia, no? Però aquest moviment ha anat creixent cada vegada més, i durant aquests 8 mesos és un moviment bastant potent, i el que reivindiquen és això, justícia social, millores culturals, econòmiques, perquè el que no pot ser és que el RIF històricament fins avui ha estat marginat, no? Perquè no pot ser que no hi hagi universitats, l'educació és molt dolenta, els hospitals, llavors ells principalment volen això, no? Millores en tots els aspectes, perquè el RIF és una zona marginada, una zona oblidada, i nosaltres volem que se'ns reconegui, perquè ja que nosaltres també som marroquins, formem part d'aquest estat, doncs volem que se'ns reconegui, però no només com a marroquins, sinó com a persones, i que se'ns doni això que gaudeix la resta del Marroc, no? Perquè no pot ser que a la capital, per exemple, sí que tenen hospitals, administració i el RIF, no? Més del 80% de les persones malaltes de càncer, que és una malaltia molt greu, estan situats a la zona del RIF. Llavors, al RIF no hi ha cap hospital on es pugui tractar aquesta malaltia, que és tan greu, per dir això... Sí, perquè la gent ha de recórrer 700 quilòmetres per anar a fer una quimioteràpia, i aquesta gent no té ni diners ni els mitjans suficients per portar cap això, no? Llavors, és que és una cosa molt injusta, i per mi és que em fa vergonya que en el segle XXI, en ple 2017, encara hi hagi gent morint-se perquè té càncer, o perquè no poden anar a un hospital, o gent que ni tan sols poden anar a una escola, o gent que ni tan sols sap llegir, o que no té futur, no té futur. Perquè, clar, és que allà no hi ha futur, perquè la gent allà acaba el que es diu, el que és el batxillerat, i ja hauria de desplaçar-se fins a una altra zona del Marroc, que són cents de quilòmetres, per poder anar a una universitat. I no tots disposen d'aquests diners per anar a estudiar allà. Ni dels mitjans suficients. Només estem demanant una universitat, un hospital, per poder tractar aquesta malaltia tan greu, i els drets humans. És que no és res fora de lo normal. És que, a més, si llegim la declaració dels drets humans, i article per article veurem com el Marroc, l'estat marroquí en si, vulnera moltíssims d'ells. Llavors això no es pot permetre, no? Perquè d'aquests drets hem de gaudir tots, siguem d'on siguem, independentment de la nostra religió, raça, ètnia, etc. Llavors, per això faig una crida a que tota la gent recolzi aquest moviment popular, perquè no és un moviment només a favor del RIF, és un moviment a favor de les persones, i a favor dels drets, i a favor de la justícia. I que la gent sàpiga que no estem demanant la independització, perquè nosaltres el que volem és això, els drets humans, el que són els drets humans, i després ja aniríem
per la universitat, l'hospital, perquè ja t'he dit que més del 80% dels malalts de càncer, ho repeteixo, estan situats a la zona del RIF. Entre el 1921 i cap a dalt van haver guerres on els espanyols van deixar, bueno, van bombardejar... Sí, després de la coneguda República del Rif del 1921 fins al 26, després del 27, doncs amb l'ocupació... Entre l'ocupació espanyola, l'ocupació francesa, els marroquins, doncs aquesta... Van deixar ja bombes químiques, que aquelles bombes químiques estan, segueixen afectant a moltes persones del Rif. A totes les persones del Rif. Sí, si jo no estigués aquí des de petita, per exemple, ja tindria càncer, segurament. Igual que els meus avis, que s'han mort per això mateix, i molta família més. A més és el que ha dit ella, no? El tema de la independència, no? Que una senyora, un home, un nen petit que surt al carrer a dir jo soc Rifi, no? I busco drets, l'acusen d'independentista, però és que això no és, perquè en cap moment han fet apel·lació a la independència ni res d'això. És veritat que agafa la bandera republicana, que és aquesta vermella, però no per reivindicar una independència, sinó perquè és la bandera que s'identifica, perquè tenim l'altra, que és la Masig, però es comparteix amb els de l'Atlas, amb els del Sàhara, etc. Llavors nosaltres agafem aquesta bandera perquè va ser una època d'orgull, ens sentim orgullosos i identificats d'aquesta bandera, però això no vol dir que nosaltres volem independència, perquè només volem drets, amb majúscules drets. Aquesta manifestació no té res a veure amb la independència, només volem drets, els nostres drets, que són els mínims per un ciutadà. السلام عليكم خوك نونيني مني توقع عندي الريف ونهار نشين نسقي الريف دي الحسيمة نهار نسيت ذا دي مطارون تك الموضة هارية تزو نعاون اي ثمث نقي المغرب نتزو الحوايج خصاها سنيرين كلشي العالم كلشي وذان خصاها سيرين سبيطار خصاها سيرين مدرسات ولكن من يوجد شيء يعرف انه يوجد شيء اعرف روخي وانت حسيب انت شيء اعرفيا روخي وانت حسيب انت شيء Nosaltres dos som amigues i hem nascut aquí, a Mataró, aquí, al barri, i som del poble Rif, que està situat al nord del Marroc, de Hosima, les dues, i ja està, i estem aquí perquè volem els nostres drets i la manifestació que està aquí a Mataró consisteix en això, en que volem els nostres drets. Nosaltres volem uns drets bàsics que tindria que tenir tot el món, cosa que no hi ha. Volem drets com volem hospitals, volem coses molt bàsiques que necessita tenir tot el món. Des d'hospitals... Tot, perquè hospital. Rif és un poble molt, molt abandonat avui en dia, en el segle XXI. És un poble que avui en dia pues, està abandonat. Per exemple, hi ha uns altres llocs, per exemple, Tànger, o l'Areyes, o Marrakech, pues, això pues, està molt evolucionat i nosaltres també volem, a part d'estar evolucionats, tenir uns drets. Amb aquestes paraules la gent es pensa que nosaltres volem la independència, cosa que nosaltres no volem. Nosaltres no volem la independència, nosaltres no volem ser més que els altres, ni molt menys. Nosaltres volem uns drets bàsics que, com he dit, que té que tenir tot el món, cosa que no hi ha ni en el Rif ni
en moltes zones i hi ha gent que s'ofèn aixecant aquesta bandera, quan nosaltres l'agafem, agafem aquesta bandera perquè nosaltres ens sentim identificats a la nostra bandera, ja que no podem aixecar la bandera de tot Marroc mentre hi ha gent que no ens ajuda, que està a casa i no té, la voluntariat, que no té la voluntat de venir a ajudar a gent que no té ni el mínim, que gent que no té res. És egoisme, cosa que tothom tindria que tenir una mica de... Tothom tindria que posar-se en el lloc de l'altre, tothom tindria que aixecar-se per al seu germà que està morint, tothom tindria que aixecar-se per la gent que està morint a les portes d'hospitals, tothom tindria que tenir uns drets bàsics en tots els llocs, cosa que no hi ha, i nosaltres pues, ens aixequem per això. Ara, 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 ara